assaig obert sempre és una experiència extraordinària perquè després pots disfrutar de l'obra d'una manera extraordinària. Jo intento transmetre a altres persones doncs, el que jo he pogut plasmar d'aquí, una unió entre el cel i la terra a través de la gestualitat i el moviment, amb aquests moviments que la Júlia ens explicava, no? Aquesta dansa d'una onada còsmica, i els ballarins realment transmetien amb aquests moviments d'espirals i en tot el grup, no? Aquest moviment d'elevació, no? Fantàstic, aquest infinit que presenta l'obra. Tenia intenció de venir, evidentment, però evidentment ara, a més, em faré molta difusió i convidaré moltes persones a venir perquè vinguin a meditar, no? Com ens han explicat aquí, que realment a través del moviment es pot entrar a nivell molt inconscient i encara que conscientment a vegades diguis, bueno, disfrutes de la bellesa, però realment hi pot haver un moviment intern de transformació interior i realment està molt bé doncs, que es presentin espectacles així, tan potents. A mi m'encanta anar com a assaigs d'obres en general perquè és com superinteressant veure com s'acaba de formar una obra a partir de l'assaig i de l'error i també és molt maco com veure com es dirigeix, no? Perquè al final com no hi ha un moviment correcte o incorrecte, però alhora si vols apuntar cap a una proposta en concret, doncs sí pot ser que hi ha algunes coses que poden fluir d'una manera o d'una altra. A mi m'ha flipat molt com ells entraven de cop allà dins, no? I fluïen molt amb ells mateixos, però alhora també en conjunció amb tota la resta i de cop sortien i seguien en conjunció però sense treure tota aquesta energia que construïen mentre feien la peça. Desconeixíem completament l'obra i també l'oportunitat de poder venir aquí a conèixer aquest assaig i tal ha sigut com, ostres, que xulo, no? Quina proposta més guai, i sí, o sigui, tenim moltes ganes d'anar a veure la peça completa perquè també hi ha com moltes parts que no hem pogut veure i que tenim ganes com de veure com flueix tot. Ha sigut brutal, tenen una energia preciosa, es nota no, tot el grup com està a la una, tot l'infinit que ens han anat explicant, tant la Júlia com el Rudi. No sé, és fantàstic. És fantàstic poder assistir. A més, nosaltres ja havíem assistit amb ells a una formació. Per tant, veure'ls en acció, després de tot el que ens van explicar, crec que va ser és preciós. I aquesta energia, aquest infinit que diu, tan xamànic, no? Com arriben a la terra i com van també al cel. No? És preciós. És com una finestreta indiscreta que obres i mires a veure què és el que està passant aquí, perquè ells van fent a la seva. Llavors té com molta màgia i després, clar, ara tens molta intriga per saber què passarà després, no? Tinc ganes de veure l'estrena perquè això t'està creant, com estan formant-se, com estan treballant, perquè jo ho faig, això també ho trasllado als meus alumnes, no? A l'hora de crear espectacles. Jo soc docent d'arts escèniques i aleshores dona molt peu a investigar i veure com estan treballant els altres.